Unió Europea hi participa tothom una mica i bé, doncs va dirigit a tothom, però també especialment a la gent gran, i sí que s'ha cobert totes les places. Vull dir, això és el que coneixo. És una cosa que està molt bé perquè de vegades les persones grans i no tan grans tenen problemes amb els mòbils, en comunicar-se, en tot el tema, diríem, informàtic, no? Totes aquestes qüestions. Sí, i és un tema que mai serem especialistes en el tema, no? Perquè no ho hem viscut des de jovenets, no? Però animo a tothom a que cada vegada que tingui l'ocasió de participar en un curs d'aquesta mena s'hi animi, perquè no es capta tot, queda poca cosa, però del que queda acostuma a ser molt útil, perquè si t'ensenyen 20 coses i n'agafes 3 o 4, màxim 5, ja li treus un bon fruit en l'esforç que fa l'administració en aquest cas en donar instrucció sobre el tema. Diríem, aquestes dues coses que hem comentat ara han estat les més importants, entre cometes, de lo que ha passat aquest mes de febrer. Demà no, el diumenge sí que tenim, nosaltres tenim la importantíssima Fundació Palau, exactament, sí. I hi haurà un event de que el diumenge se celebra, se recorda, Caldes recorda Josep Palau i Fabra. El programa és a les 11 del matí, l'ofrena floral al cementiri de Caldes d'Estrac, a les 12 la projecció del documental d'Olga Palet i Pere Sacorun, Vides de Palau i Fabra, i a la 1 a la visita a la Fundació i una miqueta d'aperitiu. L'aforament és limitat i cal inscripció prèvia. Però aquí en Josep Antoni sí que ens parlarà una mica de la figura d'en Josep Palau i Fabra, perquè és per saber una miqueta els nostres oients qui era aquest senyor. Aquest senyor era un escriptor, poeta i una persona de molta activitat intel·lectual des de molt jove, que va viure molts anys a l'estranger, una mena d'exili, diguéssim, o exili en concret, a França, que s'expressava molt bé i escrivia molt bé amb els 3 idiomes, català, castellà i francès, que va tindre sempre tota la vida una gran admiració per la vida i l'obra del Picasso. Li va costar entrar en contacte amb ell. Era biògraf del Picasso, no? Va escriure quantitat d'obres sobre el Picasso i sobre altres persones, però del Picasso preferentment li va costar entrar en contacte, però al final es van fer molt amics i al llarg del temps, entre coses que va comprar, algun quadre el va comprar, altres li va regalar al Picasso, els hi va dedicar i va bastir una col·lecció important també el seu pare també era artista i entre molts artistes va bastir una col·lecció important que la va anar ensenyant a diversos pobles de Catalunya i no se l'escoltaven massa, però va arribar a Caldetes i se'l van escoltar. L'alcalde d'aquell moment, en Joan Rangel, que tenia bona relació amb la Diputació de Barcelona, doncs va agafar la idea i llavors doncs el Palau i Fabra doncs, va concertar amb l'Ajuntament i amb la Diputació que va fer les obres de l'espai, diguéssim, van concertar una deixa, ho dic una deixa en majúscules en aquest cas, no? Una deixa de tota la col·lecció i la tenim allà, que és un espai que moltes poblacions de mils i mils d'habitants no tenen, i en canvi Caldetes, que és una població petita i amb pocs habitants, doncs té, i que no acaba tampoc de tindre tota la visibilitat que jo crec que hauria de tindre. En té molta, és conegut, però encara ho hauria de ser molt més, no solament pels vilatans, sinó per la gent de fora. Afortunadament doncs, hi ha tot un seguit d'activitats molt potentes en el pla cultural. Ahir mateix es va fer, cada dijous es fa els dijous a la Fundació Palau. Ahir va començar, no van començar perquè comencen el dia 5 de març, però doncs, es va fer la presentació d'un llibre que va ser molt interessant sobre Palau i Verdaguer, la relació, diguéssim,
no es van arribar a conèixer, evidentment, però doncs, la relació sobre els escrits d'en Verdaguer, els treballs que havia fet en Palau, que són importants. Aquesta fundació, doncs, ja dic, engloba una col·lecció Picasso que està molt bé, engloba molts més artistes, hi ha una llista d'artistes que tenen presència, i les activitats doncs, són importants al llarg de l'any. També hem de dir que la Fundació Palau col·labora molt amb l'associació, amb l'agrupació. Tenim una bona relació, tenim molt bona relació. Ens cedeixen els espais quan els demanem, sempre per temes relacionats amb la cultura. Nosaltres cada 3 mesos, cada trimestre editem un butlletí i des del primer moment hem dedicat, el butlletí ja va pel número 22, el pròxim serà el número 22, vol dir que ja fa prop de 6 anys que sortim amb el butlletí, que reflexa la vida agrupativa d'una manera clara. Des del primer moment vam pensar que les dues institucions públiques o semiprivades, com és la Fundació Palau i els banys termals, disposessin d'una plana per anunciar-se sempre. Una plana que els hi oferim graciosament, diguéssim, en el nostre butlletí, i sempre apareix o l'activitat principal del trimestre o les activitats que farem al llarg del trimestre. Depèn del que ens passi la Fundació. Mantenim una molt bona relació. Sí. O sigui que encara, si no s'han apuntat, es poden apuntar. Encara hi és a temps. Aquest dia apuntaven unes persones i encara quedaven places. Això és que és diumenge, per tant, i jo supos que valdrà la pena, sobretot aquest documental. Segur, el documental dura uns 50 minuts, que quan s'acabi dona temps a caminar suaument, diguéssim, fins a la Fundació, a presentar-se allà. Llavors hi ha això, la visita i el refrigeri, diguem-li com vulguem, es farà en el pati. És que, de veritat, si algú no ha estat en el pati de la Palau, que és màgic i és preciós, és que no coneix Caldeta. Es perd una cosa molt important. Una de les coses més importants que tenim, tant la Fundació Palau com particularment el pati. El pati és màgic. És molt maco, molt maco. Bueno, i a banda del mes de març també estan previstes les activitats de sempre, no? Sí, el darrer divendres, que cau en 27, em sembla que és. Sí? El darrer divendres, ara no recordo, ara ho dic. 27 ha de ser, sí. 27. Al matí es fa la caminada llarga, no és una caminada apta per tothom, tot i que van encarada, diguéssim, a la gent gran, però és una mica llarga, i es tracta de trobar-se davant de l'Ajuntament, a la plaça de la Vila, portant un barret per si fa sol, aigua, bastons, i no dic si portes alguna cosa per... Un bocata també se pot dur, no te prohibeixen. Un bocata no sobra mai, vull dir. És molt bonic perquè la persona que la dona, el senyor Miquel, doncs coneix molt bé la comarca, la coneix pam a pam, i al marge de caminar doncs, dona explicacions molt precises. Bé, els dimecres, cada dimecres pel matí, tenim gimnàstica amb molt bon resultat de públic, a costat de consolidar una activitat i un grup que tingués presència, diguéssim, constant. Tots els grups que havien fet o les activitats començaven molt fortes, acabaven molt fluixes, era difícil, però la gimnàstica, molt suau i molt adequada, s'ha consolidat i es van formant grups de 16, 18 persones, com a mínim, no? O sigui, com a màxim 18, però no baixa de 14 o 16, el qual està molt bé. Després sempre hi ha el joc de taula, totes les coses, i el futbol, que hem d'anar a veure al Barça. Els jocs de taula doncs, formen part de l'ADN, diguéssim, de l'agrupació, no? Sí. I el Barça també. El Barça també. El que passa que últimament ens ha donat un parell de disgustos, que tothom ha sortit una mica així desmoralitzat. Esperem que aquest diumenge... Esperem que aquest diumenge a les 4:15, a 1:45,
que tenim un partit, puguem recuperar la confiança, la presència de gent i la confiança en això. Sí, perquè hi ha molta gent que hi va veure el Barça, no? El Casal. Sí. Des que el Barça ha tingut una temporada, diguéssim, que ens està donant bastantes satisfaccions, ja dic, tot aquest petit ensurt dels últims 2 partits, doncs hem arribat a fer plens, hem arribat a omplir totalment el local, 25 persones. Bueno, i ara una cosa important que també jo vull comentar, perquè és una xerrada que jo faré al Casal el dia 8 de març, que serà el Dia de les Dones, doncs que a més cau en diumenge, per tant no teniu excusa per no venir. Faré una xerrada sobre els drets de les dones durant tota la història de la humanitat. Aviam, només parlaré una hora, però aquest tema seria per parlar-ne un mes, no? Però esteu tots convidats, us convido jo a les 11 al Casal, amb permís del president, per suposat, i farem aquesta xerrada històrica, que ja sabeu que a mi m'agrada molt parlar de coses d'aquests temes, de tots aquests temes de dret i de històries, i que jo som molt xerraire. Sí, el Dia de les Dones sempre ha estat un dia que hem intentat dedicar-li una atenció especial, tot i que doncs, a vegades costa de coordinar amb la resta d'activitats que es fan, però bé, tenim aquesta iniciativa d'explicar el dret de les dones al llarg de la història, que dona per molt, però bueno, jo crec que en una hora, entre 3 quarts de parlar, la Conxita Far i un quart d'hora d'intervencions de la gent, podem treure-li suc, diguéssim. És un dia especialment molt volgut, perquè la meva mare complia anys, el dia 8 de març. Mira. O sigui que era, diguéssim, una feminista avant la letra, com diríem. Una data especial. Per cert, parlant d'aniversaris, també tenim un aniversari d'un senyor que està aquí assegut davant jo, que compleix 80 anys. Demà a les 10 del matí, no? Faig els meus primers 80 anys. Però tu no te'n recordes de el que va passar, de que van néixer, no? Sí. No, m'ho han explicat, M'ho han explicat, bueno. Havia nevat i feia molt fred. El Pla d'Urgell, que és una zona normalment molt boirosa i molt freda, i que ara es diu... Ara és comarca, quan jo vaig néixer encara no era comarca, érem de la Noguera, ara és una comarca, però històricament, i m'agrada dir-ho, el Pla d'Urgell, històricament, s'ha dit amb lleidatà, el Pla de Mascansà. Ja sabem una cosa nova que no sabíem. Molt bé, doncs, si no hi ha res més a dir, jo crec que ja per avui tenim prou, no? Bueno, doncs sí, jo crec que Déu-n'hi-do d'això que l'estesa de propostes que hem fet i d'explicacions que hem fet, i a la Junta del Casal estem contents, fem coses, batallem per altres, tenim una considerable presència darrerament bastant eixida, vull dir, estem contents. Hem augmentat les tarifes aquest any, que feia 5 anys que no les augmentàvem, i la gent paga molt bé, el qual vol dir que no es queixen, vol dir que estan contents amb nosaltres, que tenen una bona que el que paguen els hi dona una bona resposta, una bona compensació. I una cosa que hi ha que dir també és que se fa molta feina, no ho sembla, però se fa molta feina. Sí. Bueno, en fem molta de feina, molt bona part la fem administrativa, perquè cada vegada els tràmits són més complexes. Això ho faig jo. Això ho fa ella i ens treu molt esforç de sobre, però realment cada vegada són més feixucs els tràmits. Val, doncs, bueno, sense deixar de desitjar-te molt anys, moltes gràcies. Nosaltres ens despedim fins a la propera. Moltes gràcies. Doncs ja ho sabeu, si em trobeu pel carrer em podeu felicitar. I se'n baten regalos. Tres Vilas Media.